la truiteta i una cerveseta. Creus que el millor acompanyament per aquest petit miracle de la nostra gastronomia és això? Però si totes les cerveses són iguals. Una Boyldam, per descomptat, doble malta. La seva Boyldam, disculpi, és el seu primer dia de feina i li sap molt greu. Amb un ho sento, no n'hi ha prou. Està no sabeu d'escamilla. No, doncs ara no el posem. Un minut i mig i resolem el versioglífic i repassem com està la tarda amb Míriam Díaz. Minut i mig i tornem. RAC 1. Sí, ja està aquí el mes blanc de la Mallorquina. Ara amb descomptes de fins a un 60%. Nòrdics, edredons, llençols, tovalloles, cortines... Tot per la teva llar a uns preus increïbles i amb l'estil la confiança de sempre. Mes blanc a la Mallorquina. Fins al 60%. Repetim, fins al 60%. Vine a conèixer la nova botiga a l'Avinguda Diagonal 506 de Barcelona o fes les teves comandes còmodament des de casa a lamallorquina.es. Jordi, saps que ja han començat les rebaixes? Sí, clar. El meu sofà, del qual no t'aixeques, està a Galeries del Tresillo a meitat de preu. Anem-hi, el compres i fem un vermutet per celebrar-ho. Passa-t'hi tu i el vermutet el fem aquí. Estarem més còmodes, no? Rebaixes de Galeries del Tresillo. Sofàs i matalassos amb descomptes fins al 50%. Et mereixes aquest sofà. Galeries del Tresillo. L'Orquestra Simfònica del Vallès presenta el concert per violí de Beethoven interpretat per Nemanja Radulovic. Deixa't captivar pel virtuosisme de l'artista balcànic i, a més, gaudeix de la Simfonia número 1 de Brahms sota la direcció de Víctor Pablo Pérez. Divendres 21 de gener a la Faràndula de Sabadell i dissabte 22 al Palau de la Música Catalana. Entrades a osvallès.com. RAC més 1 i Borges presenten... Respostes que alimenten. El podcast de salut i nutrició de RAC més 1 amb la doctora Magda Carles i Esther Muñoz. Cada 15 dies, el dimecres, Respostes que alimenten. Escolteu-lo a rac1.cat i a l'app de RAC 1. Tots som... Més? 1. RAC 1. Tots som 1. Versió RAC 1. Amb Toni Clapés. A veure, aquest versioglífic d'un 6, un 10 a dins, sí. Un 1 i un riure del senyor Boigas. Exacte, i és l'única persona, precisament, capaç de fer-lo callar, de fer callar el senyor Boigas. Doncs sí, l'única persona és una persona d'aquest programa. Ah. D'acord? Jo. Vostè, vale, si diguéssim Marcel·lí Virgili, vostè em diu d'on trec Marcel·lí Virgili, d'un 10, un 6, un 1 i uns jazz o jazz? Complicat. A vostè que li agraden tant els números, sí. Roman, senyor Marcelí, sí, vol jugar sí. amb mi? Bueno, conforme. Com és el 10? Com és el 10? És una X. Molt bé, començaríem per una X. Molt bé. Sí. Aquesta X, dins de quin número és? El 6. El 6, en números X-6, romans? X-6. Sí, en números romans? Números romans, el qui? El 6. El 6. Una B i un pal. V. Molt bé. Doncs tenim una X, X. A, V. No? X a Vic. X, per tant, això de Vic, és... X de Vic. X Xavi. A Vic. X a V és Xavi. Sí? Ah, sí, esclar, Xavi. Esclar, Xavi, Xavi, sí. I llavors, sí. a dins del número... Un. U. Per tant, a l'1... A l'1, a l'1 hi ha jazz. Jazz. A l'Ujas. A l'Ujas. Avui era difícil, eh? Sí. Però avui era complicadet, eh? Jo pensava que era Jaume Sisa. Sí, sí, té molt de sentit. Com va entrevistar. Era jugar amb els números romans i era jugar una mica... Però, a veure, està ben trobat, eh? Xavi Alujas és l'únic, evidentment, que li talla el micro i s'ha acabat. Un aplaudiment pels de la punta de la llengua. Molt ben pensat. Bueno, tenim doncs. Xavi Elias, Vicenç Martí, Toni Clapés... tenim també el perdona, com es diu? Sanahuja també tenim. Sanahuja. Tenim senyor Virgili. Nacho de Sanahuja. Nacho de Sanahuja. Però si no sé el programa, jo, pràcticament dentista, mai. Dentista, la justícia espanyola... Bueno, però és que tenim moltes respostes. Aquestes? Des de quan a mi la que més m'agrada, perdona, Nacho, és... Sí, digues, no sé la resposta, però voto per Judit Mascó, Montserrat Llussà o Natza Ferrer. Bueno, és anar jugant i a veure, escolta, algun dia... Si ho encerto, ho endevino. Encertarem. Vint bueno, una mica el que faig jo, llences, i si sona la flauta, doncs sona la flauta. Just. I tant, home. I 334 de correctes. Necessito un número. Vinga, doncs... li demanarem al senyor Requesens. Un número, va. Un número... Doncs mira, el 132. El 132 de 334. 132. El 132...
El que riu. Però de què riu ara? És que sempre riu. Sí, 132. Tinc quina gràcia li fa. I ja pots lligar el gos. Sí. Bona tarda. És el Xavi Alujas. Sí, senyora. Sí. I a més he de dir que avui la majoria de gent ens expliquen com han tret aquesta resposta, que és la gràcia. Salut, Rosa Maria Vallès, Saumell, ella s'emporta la tassa i la xocolata. Felicitats. Bravo, Rosa Maria. Què tal, Míriam? Molt bé. I vosaltres? Bé. Escolta, portes al mateix tempo que el Guillem Estadella, eh? Estan tots com esbarats. Estan tots contents i feliços al programa. Quina cosa més rara. No ho estan tant, sinó radicalment, diríem que és el punt oposat, els professors i els directors de moltes escoles amb la pandèmia que en fi, que ens acompanya i que està en el seu punt, un dels punts més àlgics. 8 de cada 100 alumnes catalans estan confinats a casa ara mateix. Això vol dir que hi ha 120.000 nens fent quarantena. El govern manté l'activitat i els protocols per tenir als centres oberts i nega que hi hagi cap descontrol. Exacte, sí. Declaracions del conseller d'Educació, Josep González Cambray, aquest matí al Món RAC1, on ha rebut una autèntica allau de preguntes i dubtes de directors, mestres, pares i mares davant doncs, els protocols, els testos, les extraescolars, les substitucions, i realment hi ha hagut doncs, crítiques i gent doncs, parlant d'això, de descontrol i de desbordament de la comunitat educativa ara mateix. M'agradaria saber si en algun moment s'ha plantejat el fet que el sector educatiu treballi més enllà del 22 de juny o començar l'1 de setembre. Els nostres fills estan perdent un munt de classes. El meu fill el dilluns va sortir un positiu a classe, però ell està amb la pauta completa, però no em surt la recepta per fer-li el test d'antígens a la meva salut. Què he de fer? Com podem les famílies intentar fer les coses bé si administrativament ens ho poseu tan difícil? Si algú ha pensat la presencialitat i la conciliació familiar de la família dels mestres. Se'ls ha llançat els lleons, obligant-los a conviure amb una classe que fins que no dongui 5 positius, doncs allò és la festa del Covid. El meu grup classe, la primera primària, està confinat des de dilluns. Jo, com a mestre, estic anant a treballar. Allà haig de compaginar, atendre els meus alumnes que estan a casa, enviar les feines perquè puguin treballar, fer els Zooms corresponents perquè és el meu grup classe, i a part d'això estic substituint a tots els meus companys que estan de baixa. Ens sentim totalment abandonats. No era millor esperar-se el que és tot el gener aproximadament o fins mitjans de febrer fent escola online? Sincerament, penso que és un error haver-los ficat tots aquí a la jungla. Vinga, un petonet. Un petonet pel conseller Cambray. Imagina com estaven... Són alguns dels talls que... Em consta que els directors i directores de moltes escoles, tant públiques però sobretot concertades, estan... Que s'enfilen per les parets. Exacte, que treuen foc pels queixals amb la gestió de la conselleria, que per cert avui s'ha mostrat pràcticament immutable, no?, a totes aquestes tots aquests requeriments. Sí, ells han defensat no haver endarrerit el curs, doncs que el protocol actual garanteix sobretot la presència a l'aula, que és el que han volgut garantir després de les festes, i també doncs, ha presumit que Catalunya és l'única comunitat que testa els alumnes si hi ha un positiu a classe, per tant... Doncs el que hem volgut avui és contrastar el que ha dit aquest matí el conseller amb una professora que està fent relleus i que ens està acompanyant aquests darrers dies al programa. Ella és la professora, la senyora Demètria Soler. Senyora Soler, bona tarda. Bona tarda. Sí. Vostè aquest matí ens comentava que ha pogut escoltar l'entrevista en un temps de pausa que ha tingut. I en línies generals, no sé què ens pot dir de com ha vist el conseller Josep González Cambray. Ah, sí. Bé, l'he vist tou, molt tou. Des dels meus 50 anys d'experiència. 50, gairebé 50 anys, sí, d'experiència que em contemplen. Penso que no aguantaria ni 2 minuts a una aula plena de nens salvatges i maleducats, com els que hi ha avui en dia, I m'ha faltat una mica de currículum seu, fixi's. No sé si ha sigut sensació només meva, potser d'algú més, no? Em sembla que va fer de professor de secundària, no sé, doncs no sé si va ser professor, li devien prendre el pítol sereno, perquè... No. En fi,
No sé, no li puc comentar massa coses més, perquè no hi ha res més sí que va a comentar. Ser, va ser... Miri, perdoni, senyora sí, Soler. Sí va que... ser professor de secundària i docents en diferents institucions, a l'Escola d'Administració Pública, la UOC, també, per exemple, la Universitat de Lleida. Per què li fa gràcia, ara? Què li fa gràcia? Home, perquè no... Doncs em puc imaginar com van anar les classes, no? Vull dir, jo crec que això el devien tractar com el tonto de la classe amb ell. Vull dir, un estatus deplorable, no? Perquè, quina mena d'autoritat ha de ser aquesta persona? Amb tot el respecte li dic. A veure, senyora Soler, anem amb altres qüestions que ha desenvolupat el conseller. Sí. Mira, el conseller també sí que ha admès, Demetri, sí que ha admès disfuncions davant més d'aquest allau de baixes de professors, 8.000 en només 5 dies, 8.000 nomenaments en només 15 dies, doncs ha anunciat això a les concertades. Hem flexibilitzat doncs, tots els mecanismes de cobertura que hem fet a l'escola pública, com no pot ser d'una altra manera. Mestres d'infantil que poden anar a primària, de primària a secundària, mestres de l'ESO que aviat també podran estar a primària, mestres que no han fet encara el màster també poden arribar a l'aula. Doncs ha anunciat això, que els professors de secundària podran fer classe primària a les concertades per poder suplir aquesta baixa. Què en pensa d'aquesta opció, senyora Demetria Soler? Si el conseller busca substituts, no cal que faci tants invents, no inventem, no cal inventar. Jo conec uns mestres jubilats, amics, que són grans professionals, que podrien fer la feina, i molt bona feina. Parlo de Don Braulio, per exemple, de 82 anys. Jove. Aquest home té una punteria sensacional amb el borrador. Li deien el rompeboques. El rompeboques. No, a veure, perdoni, senyora, és que estava callant. És necessari que aquesta senyora torni a interrompre aquesta entrevista. Això és apologia de la violència. Li deien el rompeboques una persona que llança. És necessari que continuï aquesta persona mal educada. A veure, Montse, sisplau, quan acabi la senyora Demetria Soler, escoltarem a tu, però és que ara està explicant la senyora Demetria Soler, ens està parlant de Don Braulio. Concretament del rompeboques estava parlant. Dispensi, senyora Soler, però és que hi ha gent en aquest programa. No, si és necessari, cap problema, ja vindré una altra ocasió, ja parlarem en un altre moment. El rompeboques. Qui més té? Mira, tenim la Carmen, de 87 anys, que jo crec que també mereix el respecte i l'admiració de tothom. Té la mà trencada, estirant orelles. Era la millor, sens dubte. Don Luis. Això és apologia de la violència. 97 anys. Va ser professor meu de gimnàstic. 97 anys, sí, va ser professor meu, sempre l'he tingut en alta estima. I aquest home tenia aquesta particularitat, que gordito que veia, gordito que saltava el plintons. Sí. Això és ridiculitzar, deixar l'autoestima i fer bullying. Bueno. Molt bé. Sí, tota aquesta terminologia que està fent aquesta gent està vostè, passada. Sí, deixa'm raonar la senyora Demetri, perquè és que també tu quan venen persones al programa que no destorbes raonant pel damunt. Això és el que fa vostè. Jo no ho he fet mai, jo. No, em sorprèn que en un programa de màxima audiència com és aquesta, doncs ens veiem obligats a escoltar aquestes veus tan maleducades. A mi el que em sorprèn és que en programes de màxima audiència l'entrevistin a vostè. Vostè hauria de respectar una persona que porta 50 anys. A veure, posem una mica d'ordre. Aquesta senyora està fent substitucions en aquest moment d'aquesta situació pandèmica tan complicada. Sort d'ella. I nosaltres el que sí que li agraïm és que ens acompanyi. Què més ha dit el conseller? Mira, per conèixer el punt de vista de la senyora Soler. Sí. Ella ha demanat paciència davant aquesta pregunta precisament del tema dels substituts que li ha fet en Jordi Basté. A veure. Estic parlant ara del paleolític inferior, però quan jo anava a escola recordo que quan es canviaven el professor, perquè hi havia un professor que estava, o un mestre, perquè estava malalt, bueno, la sensació de la classe era una mena de deixadesa, perquè sabies que aquell era de pas, i que era molt psicològic, i que com era de pas, doncs quan el tornés al titular, doncs llavors ja ens adaptaríem una altra vegada a tenir el professor o el mestre que tocava. Clar, és sostenible mantenir un curs amb tants mestres i professors confinats i que entren i surten a classe? Farem el que faci falta i sostindrem el temps que faci falta aquestes mesures excepcionals de cobrir les substitucions al següent dia. Ara bé, també estem convençuts de que amb la línia del que comentàvem abans, això baixarà. O sigui, estem al pic de la sisena onada,
i arribarem els propers dies i per tant això baixarà. D'acord. Per tant, la Demetri ja li queden pocs dies de substitucions, bé, pel que diu el conseller. Però tot això que comentava el senyor Basté de la disbauxa, el relaxament quan hi ha un substitut, aviam, és veritat que això passa, clar, perquè hi ha professors que no en saben, li dic, quan jo sóc la substituta no hi ha cap disbauxa, no. Tot el contrari. Quan em trobo, moltes vegades, sovint, em trobo una colla de mariquites i bolleritas. Això tens raó, Montse. Jo li puc assegurar que quan torno al professor, li torno homes i dones com cal. I que a mi que em donin un any més de pandèmia. Jo no em refiaria de deixar-li la meva filla. Jo no me'n refiaria. Li demanaria que tingui cura amb la... Bueno, és que està dient unes coses que ja clamen al cel. Li demanaria que tingui cura amb les seves... No, que tinguin cura aquest professorat, perquè realment no sé com serà les noves generacions, no sé qui governarà d'aquí uns anys, ara. Perquè diuen, mira, la classe dels esquirols, la classe de les guineus, no, haurien de dir la classe de les mariquites, la classe de les bolleritas. No, li torno a repetir que si torna a incidir sobre aquesta qüestió, deixaríem aquí la conversa. Bueno, és que hi ha molt professor, per això volia dir, la gent que té aquesta obsessió amb les mariquites, com ha dit? Hi ha molt professor jovenet i mariconet. Perdona, li seguiu permetent que digui aquestes coses? És que, Toni, van 4 dies seguits, és que clar. Bueno, és una professora substituta, també és que vosaltres que vulgueu. Tornem-hi, senyor Marcelí, escolti. A veure, jo crec que tothom, tot pare i tota mare, i vostè, senyora... Montserrat, molt bé. Té un nom tan maco i una ànima tan... Sí, un nom preciós, permeti-me dir que té un nom preciós. Té una filla que no està batejada. I un molt bona adicció. No, això molt sí. Bona. I porta calçotets. Moltes gràcies. I sa filla li posa calçotets a la nena. No està batejada. Bueno, m'ho puc imaginar perfectament i em quadra perfectament amb tot el que em diu. Però en aquest cas... Jo crec que tot pare, tota mare desitja pel seu fill que tingui un lloc important a la vida, que triomfi. A la societat. Que sigui una persona respectable, que sigui una persona honesta. Una persona que acabi en el món del lumpen, en el món de les drogues, en el món de, que li podria dir, de la prostitució, o en el món d'aquest esbiaixat. En fi, en què acaben doncs tot aquest tipus de... Pensi que sa filla no té ni forats per les arracades, eh? Perdonin, anem a agafar el fil d'alguna cosa més que hagi dit el conseller, perquè això veig que va pel pedregar, però directament. Precisament una de les preocupacions que hi havia a la tertúlia avui de Can Basté és com pot afectar doncs tot això de la Covid a la modernització que s'estava ja implementant. Molt bona pregunta aquesta. A l'escola catalana. Espera, deixa'm recordar el Rafa López. Així ha respost Can Brai. Estem en un moment de transformació educativa que ha vingut per quedar-se. I per tant la pandèmia també ens ha de servir per començar una nova etapa del sistema educatiu català, sent més conscients del que realment és important que passi a les aules. Aquest aprenentatge curricular, aquest aprenentatge significatiu, aquest aprenentatge transversal, aquest aprenentatge per tal de prendre les decisions, les millors decisions al llarg de la vida per part d'un infant o d'un jove. I per tant, Delors deia l'aprendre a aprendre, no? Aprendre coneixements, molt important, i tant que sí, però també aprendre a fer les coses, aprendre a viure i aprendre a conviure. Per tant, això també ens fa replantejar aquesta revolta educativa que ha vingut per quedar-se, en el sentit de què és el, com podem preparar millor els nostres infants en un món que ha canviat. I això jo ho he repetit moltes vegades, eh? No podem tenir l'escola de fa 20 anys, no la tenim. A l'escola el que s'han d'ensenyar són les coses tal com són. Els nens han d'aprendre a obeir i que així és la vida. Sí, que cultura aquí només hi ha una, que religió aquí només hi ha una. I tant. Perquè vostè ho digui. Que uns manen i altres obeeixen i que hi ha cultures... Hi ha cultures que, malauradament, han d'obeir i ja està. I punt. I que no pensin tant, que després es fan un embolic, que és... Això és un... Aviam, al final, nens que... Mira, fixi's que ningú ha preguntat, ningú s'ha preocupat per preguntar per què cada cop hi ha més monyes i camioneres i comunistes. Escolta, vostè és molt maltractadora, és una persona que no es mereix tenir lloc. És una realitat,
És una realitat, bueno, senyora, que cada cop jo crec que... hi ha més monyes camioneres, bueno, i comunistes. Jo crec que ho deixarem aquí perquè això ja... Bueno, senyora Soler... Ha estat un plaer per anar amb vostès. Moltíssimes... No va dir que gràcies per acompanyar-nos, però crec que ho hem de deixar aquí. El plaer és meu. Gràcies, bona tarda. Bona tarda. En canvi, per una persona... No, home, que l'he tallat, acabo de tallar la conversa i ja està, sí, ja l'he tallat, ho has vist, no? Aquí només talleu quan no us convé el que diuen les persones. No, home, no, ja he decidit tallar i aquí s'ha tallat. Va, hi ha una censura que... No, escolti, ja hem tallat la conversa, perquè això no... Bé, mentrestant, avui el toc de queda, Míriam, que passa a la història a partir de les 12, per tant, a partir de les 12, a celebrar que s'ha acabat el toc de queda. A mitjanit acau aquesta mesura. Això sí, Interior i Salut esperen que amb la prohibició de les reunions de més de 10 persones, que acaba de tornar a valar, doncs, al Tribunal Superior de Justícia, s'evitin, doncs, les trobades massives i els botellons al carrer. Què rius? No, nada, que tot serà que si no lo cumple ni el Peter. Bé, això ja és una altra, cosa. Si us trobeu els Mossos, doncs ja ho tindreu. A Ràdio 4, la secretària de Salut Pública, Carmen Cabezas, ha dit que no és el moment d'aixecar cap més restricció, sobretot ha dit el tancament de l'oci nocturn. Nosaltres pensem que en aquestes xifres d'incidència i en aquesta situació no és el moment d'obrir l'oci nocturn. Però, ja dic, no és una decisió de Salut sola, sinó que és una decisió que cal prendre's a nivell de la comissió delegada i a nivell de tot el que és el Procicat. I, per tant, ho parlarem la setmana que ve, i ho parlarem. I és que el Departament de Salut ha notificat avui més de 52.000 contagis, és la xifra diària més alta de tota la pandèmia. Si et sembla, Míriam, el que podem fer és que sigui la mateixa Carmen Cabezas que faci el resum de les xifres d'avui. La pandèmia, 51.993 más que ahir, 1.789.402 casos confirmats per PCR, 52.237 casos más que ahir. El risc de rebrot està en 5.935 punts, 196 punts més que ahir. Velocitat de contagi, 1.21, mare de Déu, una centèsima menys que ahir. Li farem tanta atenció a les dades de la pandèmia que, si us sembla, podem passar altres coses i després ja hi tornarem. Perquè ara mateix, cada dia que sabem les dades... A Portugal, atenció a la mesura pionera que s'ha inventat per reduir la pressió als hospitals. Sí, doncs mira, Uber Eats, que van ser expulsats d'aquí de Barcelona, doncs allà aquesta aplicació de menjar a casa ha creat ara Uber Medics. Això és, vol dir que amb la mateixa aplicació que tu encarregues el menjar perquè te'l portin a casa, doncs pots seleccionar un metge d'una llista que hi ha que anirà a fer-te la visita a casa. I la metge ve en bicicleta. Això no ho sabem. Bueno, el mètode de transport no el sabem. Però mira, els d'Uber... Crec que han fet els d'Uberits anaven en bicicleta, per això t'ho dic. Sí. Si la doctora només li falta anar en bicicleta de punta a punta de Lisboa. Ja ho veurem. Sí. Això, exacte, Lisboa és de moment l'única ciutat que tu pots fer això. És a peu pla, Lisboa. Els que heu estat a Lisboa ja recordareu que és a peu pla. Pots triar... És una muntanya russa. I tant. Pots triar visita física a casa, però també videotrucada o trucada per telèfon. I els preus, entre 20 i 80 euros. I metge non-stop, pots trucar 24 hores i demanar de dilluns a diumenge. Doncs mira, Míriam, tenim en comunicació una de les doctores que ofereixen aquest servei a Uber, una doctora, això sí, anònima. Bona tarda. Bona tarda. Bona tarda, gràcies a... Gràcies per acompanyar-nos. Expliqui'ns una mica com funciona aquest servei del que és a través de l'Uber Eats, l'Uber Mèdic, no? Sí. Com funciona? Quin servei ofereixen vostès? Estic molt satisfeita amb la idea del servei que estem donant doctores en Uber Eats. Jo soc licenciada en Medicina de la Universitat de Carbe i no encontrava treball en sanitat, no trobava. Entonces jo estava treballant per a Uber Eats, con bicicleta, llevando comida a casa. I ara, per suerte, treballo doble. Voy en bicicleta a casa. Y si quieres, te traigo sushi, hamburguesa, bacalao, lo que tú quieras. Pero si quieres, también te hago visita de un médico. Muy bien. Por fin cumplo mi sueño de ser doctora, porque no había podido serlo. Y ahora, pues, tengo un anorak, Uber,
y debajo de bata llevo esto de bata, llevo la bata y llevo fonendoscopio, y si hace falta pues tengo app de teléfono para electrocardiograma, tensiómetro, oxígeno, sal de sangre, todo con app, aplicación. Y a veces pues llevo sushi barato que encargan y acabo siendo de médico en misma casa por intoxicación, porque le sienta mal, yo me espero. Y entonces veo que sienta mal, a veces sienta mal. A veces es un combo, es un servei combo. Doble combo. Y visita funciona igual que otro doctor, ¿eh? Igual, igual. Pero cuando hago diagnóstico, si él pide, si el cliente pide, yo cojo bicicleta, voy a farmacia a buscar medicina, yo mismo receto. ¿Eh? O si quieres, en casos más graves, yo traigo coche de Uber, porque en bicicleta es complicado. Sí, porta un paciente a la bicicleta. Yo hospital, sí, hospital, yo traslado cliente a hospital, para hospitalización si es necesario. Hospitalización. Sí, sí, yo recomiendo a todos los médicos de España, yo estoy haciendo así como una campaña a favor de Uber Medic. Sí, para que médicos de España vengan a trabajar a Uber de Portugal, en mucho mejores condiciones en sanidad pública, y no hay que ser mir. Si yo recomiendo venir aquí a Uber Medics. Gracias, señora, muchísimas gracias. ¿Ustedes están bien? Sí, sí, de moment no necessitem. I menys que vingui de Lisboa, perquè potser quan arribem ja diguéssim que ja estem a la UCI. Una frase xinya, jo les traigo. Gràcies, senyora. Gràcies. Buenas tardes. Usted no habrá trabajado en alguna época haciendo piruletas con Cristian Escrivá aquí en Barcelona, en la Gran Vía? No conozco. Ah, no lo conozco. Es que me sonaba, su voz me sonaba. Tengo una prima hermana. Ah, que no sea la que hace las piruletas en la pastelería d'Escrivà. Muy bien, señora, muchísimas gracias. Adiós, buenas tardes. Avui hem tingut el primer baròmetre del CIS de l'any d'aquest 2022. Si fa o no fa la cosa com estava, però amb una clatellada forta de Ciudadanos. Sí, un pronòstic devastador per Ciutadans, Toni, perquè ja sabem que molts s'agafen els CIS sempre amb pinces, que si està cuinat, etcètera, etcètera, però la tendència és certa, amb Ciutadans és clara des de fa molts baròmetres, i avui es constata l'enfonsament. I és que el CIS, Toni, pronostica pel partit d'Inés Arrimadas que es quedaria pràcticament sense representació parlamentària, amb un 4% d'intenció de vot, per tant baixa del 5,9 al 4 en només un mes, i es situa al límit de quedar sense escons. Això beneficia sobretot el PP, que ha guanyat 8 dècimes, el PSOE en guanya 5, de fet els socialistes guanyarien ara les eleccions a 7 punts d'avantatge del PP, i la intenció de vot per Pedro Sánchez del 28,5% i del 21,5% per Pablo Casado. Tenim líder millor valorada de l'Estat, Yolanda Díaz, i entre els ministres del govern espanyol, les úniques que aproven són dones. La mateixa Díaz, Margarita Robles i Nadia Calviño. La resta suspenen. Per tant, pas a les dones, i a veure si en la propera legislatura finalment veiem una dona presidenta del govern espanyol, cosa que, com també podria passar aquí a Catalunya, una presidenta del govern de la Generalitat. No s'ha vist mai. Més de 100 i no n'hi ha hagut ni una. Doncs per això vull dir que ja va sent hora, no? Ah, sí? Connectem amb qui ho podia haver estat, però en el seu dia es va arronsar i es va amagar, que no és altra que Inés Arrimadas. Senyora Arrimadas, bona tarda. Buenas tardes. Bueno, volíem parlar amb vostè perquè la valoració d'aquest CIS, els números que tenim, són catastròfics. No sé si està ja, diguéssim, ho sentim de fons, ja van desmuntar la seu de Ciutadans al carrer Balmes. No sé si la previsió també és de desmuntar les altres seus a tota Espanya. Mire, vamos a ver. Lo importante es que desde Ciudadanos seguimos trabajando para todos los catalanes. Eso es lo importante. Mire, però és que per mi, sincerament, com a català, per mi no cal que treballi més, per mi. Pues le voy a decir que es necesario. Ah. Es muy necesario y más que nunca. Es que per mi em faria el favor que deixés de treballar per mi. Li agrairia. Pues treballi per vostè mateix
Y creo que con eso guanyaríamos alguna bueno, cosa. Bueno, igual cuando le cuente esto, igual cambio de opinión, señor Clapés, porque ya tenemos a punto nuestra próxima denuncia que dejará bien las cosas claras que en Cataluña se está discriminando a los castellanoparlantes. ¿Sí? ¿Sí? Mire, después de una investigación exhaustiva, hemos descubierto, y atención porque es muy fuerte, que en el diccionario este, el gran diccionario general de la lengua catalana, no estoy hablando de cualquier diccionario. No, es un sí. Gran diccionario general de la lengua catalana. Sí. Pues fíjese que no hay ni una sola palabra en castellano. Pero ni una. Que todas son en catalán. Pero es que, vamos a ver, que alguna en castellano hay, ¿eh? Pero si hay una palabra en castellano es solo para decir que es un barbarismo o algo así. O sea, vamos a ver, están llamando bárbaros a los españoles. Con esto... Están llamando bárbaros. ¿Qué más hay que decir? Es que están llamando bárbaros. Sí. Es que esto es terrible, esto es denunciable. Y se está discriminando a una gran parte de la población de una forma totalmente nazi. Home, ja m'estranyava que no utilitzés la paraula nazi en aquesta conversa. Pues ja m'estranyava, ja trigava. Pues sí, señor, porque los editores de este diccionario tendrán que pagar ante la justicia por este atropello. Nos vemos en los juzgados, que lo sepan bien, y a ver si ganamos algún votante, también de paso. Ves la darrera maniobra d'Inés Arrimadas. A tot això encara tenim a Carmen Cabezas amb els números d'avui. Pacients ingressats més que ahir. Pacients en la UCI 502. N'hi ha dos menys que ahir. Incidència acumulada en 14 dies. 5.091. Que són 185,22 punts més que ahir. Por cada 100.000... Bé, mentre continua Carmen Cabezas i les dades de la jornada d'avui, hi ha 200.000 persones que es diu aviat que han signat contra el sacrifici d'aquests 32 gossos, que en parlàvem ahir amb el Marc Serra, aquests gossos Beagle, després d'un experiment de laboratori per provar un medicament. Sí, avui, mira, el Col·legi d'Advocats Catalans, que també s'ha sumat a aquesta demanda, doncs reclamant a la Universitat de Barcelona... Va, que són bèsties, també, al final. ...que insti aquesta empresa Vivotecnia, que és la que farà l'estudi, a paralitzar cautelarment la investigació mèdica. Recordem, ells recorden que aquesta empresa està sent investigada per la justícia per suposats maltractaments d'animals dins d'aquesta empresa. Exigit, a més, al Col·legi d'Advocats Catalans que, mentrestant, no es resol aquesta investigació, doncs s'alliberin aquests gossos. La consellera d'Agricultura, Teresa Jordà... Que s'alliberin, vinga, ara loco, que surtin pel carrer i vinga, facin una gossada i vagin mossegant la gent i escampin la ràbia. Va, hombre, va... Quines bestieses, la gent s'ha trastocat. Són bèsties, pobretes. Els neguers, també són bèsties, bé que us els foteu. Mare meva. Que no menges neguers, Lluçà. Sí. Pues ja està. Ai, no. I no vas a demanar que els alliberin. Ara, els ara, cap dins. Ara. Bueno, els acabes alliberant també, però... I el pelito del cranc, què? Quan els alliberes, tires de la cadena. Bueno, és una investigació que científica que es farà... Ja. Sí, agafes i ja els deixes anar tard tot d'hora, però clar, busca-ho el nugget. Sí, ja està fent Nutella i el nugget. És que és tremendo. Els animals també, i i les petxugues de pollastre també, Sí. És que, clar, em fa gràcia. Ha de durar molt, això que està fent vostè. No, jo, escolta'm, jo vinc aquí, però és que ara no porta embrenar. Abans venia els divendres a berenar i ara no hi ha res. Sou molt ranxos, eh? Molt, molt. Havies acabat? No. Volia dir que... Ho fas llarg, també, eh? No, que en Marc Serra... Fas llarg. No, ja va explicar ahir que la investigació aquesta, que no ha començat... Facis tot una miqueta més, saps? Més apretadet, també. Digues. No, doncs això, que la investigació aquesta es fa a Madrid, ja ho va explicar en Marc ahir, que la consellera... Sí, en vam parlar ja al programa. La consellera Jordà, de l'Agricultura, doncs ha dit que es dirigirà a la comunitat per demanar que aquest estudi doncs garanteixi tota la normativa i respectin els drets. I que quan... Les varites de merlucé, les varites de merlucé, que te les foteu rebossades i els doneu als nens ser, que amb això creixeràs, són peixos, són animals, també. I també, escolta'm, els acabes lliberant, també. Lluç. Però le voy a decir una cosa. Muchos perros son más personas que...
són persones. Estic molt d'acord. I el caldo, el caldo pollastre, sí, que també s'acaba pixant, però ja també són animals, m'entens? Ja hi ha pastanaga, ja hi ha porro, allà, sí, però hi ha molts d'aquests que es van a manifestar i es foten unes tarres de caldo que... Sí. O, això, els berganos, els que són berganos, amb aquests no diré res. Vegans, els que són, vegans. Els que són berganos, aquests no mengen, ni ous. No, pastanaga sí que en mengen, però les pastanagues... Sí, però les pastanagues... Perquè per la pastanaga no s'escapa, la pastanaga. Perdoni, és que, a veure, és que per un moment sembla que estigui en un bar de qualsevol població catalana escoltant aquí... Jo no en soc de Bergano. Però llavors jo no vaig a queixar-me d'aquestes coses, perquè això, m'entens? No. Jo de, no, perquè clar, vull dir, ja, això, a mi de no veure llagurs... Ni li he demanat l'opinió al senyor Marcelí. Saps com vull dir? Ni li he demanat l'opinió al senyor... Parlant de brous, sí. Una de les notícies econòmiques del dia, aquest benefici rècord per l'empresa Bonpreu, gràcies al confinament. Ah, sí? Mira, va guanyar 60 milions d'euros el 2020. Doncs, catalans, eh? Fixa't. Sí, són diners que venen de Catalunya i van a Catalunya. Va tenir uns ingressos de 1.624 milions, un 8,8% més que el 2019. Sí. Sobretot, venda de menjar, que es va disparar un 20%. I la venda online, que també els hi fa funcionar molt bé, es va incrementar un 118%. Bueno, clar, no podies anar enlloc, doncs la gent... Exacte, clar. És el primer any des del 2013 que reparteix el senyor Joan Font, que és l'únic accionista president. És que ara és ell, que reparteix dividends. Eren germans, es van separar, i ara tot s'ho queda el senyor Font. Doncs dels 60 milions, 55 dividends pel senyor Joan Font. Està bé, però escolta, hi ha una cosa d'això dels beneficis que fan. Si tenen tants beneficis, per què no ho redoneixen ells, allò de l'arrodoniment? Quan compres, quan vas a comprar, te diu, si vol arrodonir, apreti el verd. Si vol arrodonir... Sí, clar, en el datàfon, vol dir. Exacte, et pregunten. No, t'ho diuen. Vol arrodonir, apreti el verd. Si no vol arrodonir, per dir, jo sempre apreto el vermell. Però això és perquè, per coses benèfiques, no? Per coses benèfiques, jo no sé un van en aquest sentit. Vostè arrodoneix? No. Tampoc. No. A veure, no tenen beneficis? Si tenen beneficis, que arrodoneixin ells. Que ho donin ells. Que diguin, escolti, jo tinc beneficis. Molt bé, doncs arrodoneixi vostè, arrodoneixi vostè el benefici i ja està. No són les causes solidàries, no sé què. Home, això no és el Damunt. Això no és el Damunt, que costen molt de guanyar els cèntims. Molt. Per la mare de Déu. És molt violent. No. Quan et posen el datàfon a davant i et fan arrodonir. Sí, jo per sort, com que compren les nenes, jo sempre els dic, diu, si queréis donar, donat vosotres. Però, clar, però a mi m'heu de portar fins l'últim cèntim. I vostè, vostè no accepta... Que jo no sé si se'ls queden elles, aquests cèntims per arrodonir. És el canvi. Diuen, no, mira, l'hemos arrodonido. No. Arrodonir. Si quieres arrodonir i donar, dalo tú. O sigui, vostè els hi fa anar a comprar. Home, clar. I si fan arrodoniment, ho han de posar elles. Oh, i tant. No és possible. Perquè jo no... És això, vull dir, jo no sé si això és tancada en elles. És un sobresou, eh? Compte cèntim a cèntim. A veure, tu, cada vegada que vas a comprar, imagina't 5, 10 cèntims, 15... Doncs així, escolta. Vaya. Més que sumant anys. Clar. Realment. Hombre. És de miserable. Home. Jo no, nena. Home, perdoni. Perdona? I jo què m'estàs dient? No, li estic dient a la Nunu, el comportament de la Nunu. No, la Nunu està fent les coses lògiques i normals. És així com es porta a casa. A mi m'has dit miserable. Una empresa que té beneficis, que no sap què fer dels quartos, i jo ara he d'anar a fer arrodoniments? Em refereixo que li treu del sou de les... Ni arrodoniment, ni triangular, ni quadrangular, ni octogonal. 55 milions de l'Erdo són 9.000 milions de pessetes, eh? 9.000 milions de pessetes, home. I et diré una cosa, Míriam, més val que aprenguis i quan aprenguis millor portar bé una casa. Ara, perquè jo els faig portar el tíquet i auditoria de productos. Anem un per un. I a veure, esto que és? Esto me la porto jo sola, este descuento, per tant... ¿Dónde está? Quan tu vivis a casa, tu has de demanar sempre el tiquet. El comprovant. Repassa. Perquè tu allí el prestatge hi posa, jo què sé, doncs... Un 95, xampú. Xampú de les hierbes. Un 95, molt bé. I després, quan t'ho passen a la maquineta, 2,30.
I dius, ¿cómo 2,30 si allí ponía 1,95? Eso es precio antiguo. ¡No! Home, aquí usted me está esquilmando 25 o 30 céntimos. Però, el carbut aquí. Però vostè va a comprar bon preu? Mai va la meva senyora. Molt maco. A tot això, si es perdona, la Nunu, que vostè em va explicar fins i tot que marca els productes de neteja, els marca amb rotulador i per controlar la despesa que hi ha del líquid. Aquesta és una altra. Home, més d'una vegada... Perquè gasta massa producte, va dir vostè. Gasta massa producte i jo què sé si elles agafen un pot i buiden part del pot i s'ho emporten a casa. Ara? Ah, no. Jo això ho tinc marcadíssim i sé perfectament quan s'ha de consumir, quan consumeix una casa en un mes. I ja està. Me falta energia, me falta energia. I poso la data, perquè no, a vegades, amb alcohol... I se les busquen totes, amb alcohol ho treuen i posen la marca on els interessa. No. Jo faig foto de tot. Tinc un inventari exhausta de tots els productes que tenim a casa. Doncs això, que abans t'he sentit que deies allò de l'Elton John, que ha tornat de gira de comiat aquesta matinada, ha actuat a Nova Orleans. On ha tingut un missatge d'agraïment als que han guardat l'entrada durant 745 dies. Què vas fer tu amb l'entrada, Toni? No, la vaig tornar. La vas tornar, M'han retornat els diners. Doncs no és per res, però et perdràs... Això et porta un trosset del concert d'aquesta nit. A veure com està, a veure com està de veu, el meu amor. I'm still standing. Yeah, yeah, yeah. I'm still standing. Crec que... Està com un pollastre capat. Crec que els diners he fet bé en recuperar-los. M'has deixat molt més tranquil. Molt bé. Els meus pressentiments, després del que he escoltat... No t'ha trucat el Ton John perquè... Potser li arreglaries... Potser li arreglaria el bolo, vols dir? Mira, perquè tot em veu de negre, d'aquí al 23 de maig tot pot passar. Que truqui que li arreglaràs el bolo. Fem una petita pausa, anem aquí a veure quines ofertes tenen a la Roca i en un minut i mig tornem amb Marc Bala. Versió RAC 1. Estrena el 2022 a la Roca Village amb els descomptes finals i la nostra selecció definitiva d'infal·libles d'hivern. Des dels clàssics, que són una aposta segura, a les peces més sorprenents de marques com Adidas, Columbia o Salomon. Comença l'any amb la millor experiència de shopping a l'aire lliure o des de casa amb Virtual Shopping. És igual de quin color ets o quina és la teva bandera. Si estàs a l'esquerra o a la dreta, si creus o no creus, ara pots confessar-me la teva condició avui TV. El frare franciscà més famós de la televisió t'espera cada dia a 6:45 de la tarda al Catalunya Opina d'avui TV. Amb les plaques solars de Solideo pots fer que l'energia del sol arribi a tots els electrodomèstics i il·lumini la teva factura de la llum. Estalvia, independitza't el de sempre amb Solideo. Ho has de fer. Si vols anar als festivals de música, passa per entradesdevanguardia.com. Gaudeix del Barcelona Jazz Festival, el Festival del Mil·lenni, el Guitar i molts més. Si ets del Club Vanguardia, aprofita els descomptes exclusius. Entrades de Vanguardia. L'espectacle comença aquí. Les segones rebaixes del Cort Inglés. Posa't en moda rebaixes, amb descomptes de fins al 50% en una selecció de les millors marques d'esport, com Adidas, Nike, Boomerang, Puma, Columbia, Under Armour i moltes més. Aprofita les segones rebaixes del Cort Inglés a la botiga web i app Moda Rebaixes On. Versió RAC 1, amb Toni Clapés. Tres hores que remena la taula, ja tens tot en ordre o has de remenar encara una mica més? És que m'he de posar a lloc. Ja, però que portes... És que s'ha de treballar bé, Sembles un turista col·locant el parasol i la maca abans de prendre el sol, S'ha de desinfectar, he de posar els auriculars. Sí, ja van dir que això del desinfectant, que no sabria, però... Mira, ja és el costum. Que tot és l'aerosol. El que sí que ens podem infectar és amb l'aerosol que corre per aquí. L'aerosol. Com un desodorant, com l'esprai. Bé, Bala, què ens portes avui? Doncs mira, l'Iñaki Urdangarín, que és notícia, n'esteu parlant, sobretot... Ha sigut notícia... És el tema.
Sí, és el tema. Exacte, és el tema. És notícia per les seves conductes impròpies de la Casa Reial, és a dir, corrupció i infidelitats. Això és impropi de la Casa Reial. És un tio que va passar de guanyar 7 copes del rei... Un tio és Iñaki Urdangarín, un noi. Dic, un jove. Un bailet. Jove ja no ho és. Sí, doncs va passar de guanyar 7 copes del rei a fer les copes amb el rei, eh? Esteu, això? Una mica de respecte, era per animar una mica el senyor Marcelí. Aquí s'ha estat bé. Aquí s'ha de reconèixer, les coses s'han de reconèixer. Tinc acudit per tothom. Per vostè ha estat bé. Quan fas unes bromes ben trobades... Bueno, clar, és que la Montse Llucelló encara no ens hem recuperat. No, perquè aquest era dedicat pel senyor Marcelí. Ah. Aquest anava dedicat. 54 anys té l'Iñaki Urdangarín. Home, doncs és un homenet. Igual que jo, tu. Epa! 54. Que bé. Doncs mira quina carrera ha fet ell. Mira-la amb ell i mira-la amb ell. Exacte. Bueno, jo de moment no he anat a la presó encara. És el que t'anava a dir. Bueno, de visita sí que hi vam anar. Bueno, sí, home, de visita sí. Però dintre, per sort, no. Digues. Que he indagat en els arxius sonors del Ducat de Palma i no entenc com... És que ja no és duc, eh? No. Els arxius sonors que us porto, sí. Ah, és que no es pot estar amb una lupa cada coma, Toni. Perquè li van treure el ducat. Li van treure. Però els arxius sonors que us porto són d'abans, d'antes. Val, de l'època que era duc. El que farem és veure si alguna cosa fallava des del principi en aquesta relació. He anat a mirar arxius antics. I he de dir que ho tenien tot. De fet, no sé què pot haver fallat. Ho compartien tot. Compartien l'esport, compartien logopedo, compartien tot. Atenció... No, és que era, perdona, era la parella... la parella perfecta, eh? Perfecta. La parella perfecta. Els nens que van tenir guapos. Tot perfecte. Doncs atenció que us porto un document sonor del dia que van fer oficial la seva relació davant dels mitjans, diguéssim, la família Urdangarín, la família dels Borbons, i, evidentment, doncs això, Iñaki va conèixer els futurs sogres, els reis. Estaven encantadíssims, Toni, aquell dia, els reis. Home, no m'estranya, són els futurs sogres i es genera aquella... A veure, aquell punt de preocupació, però felicitat, al cap i a la fi, felicitat. Sí. És com aquell dia que costa... El dia d'anar a conèixer els sogres costa, però és com un mal tràngol que l'has de passar. Sí, oi tant, que l'has de passar. Doncs aquest dia va passar, a més hi havia els mitjans davant. Sí. Atenció amb l'emoció dels Borbons, de la reina Sofia i el rei Joan Carles, amb aquestes declaracions parlant del seu futur gendre. Aquí delante de él es difícil decir... Me parece muy bien porque a ella le parece muy bien también. Estamos encantados. Si a ella le parece bien, pues a mi també. Platòrics estaven. Sí. A més, aquell bueno, dia... Tu, digue'm, ara posant-nos en el lloc dels sogres... O sigui, què has de dir? Quan uns sogres han vist amb bons ulls i han estat entusiasmats amb el gendre? Mai. Perquè, clar... S'emporten la teva filla, se l'emporta el manso de torn. Però això és una visió molt medieval, eh? Però això és així. No, és que és així, ens perdona. És així. El manso, arriba el manso amb la teva filla, un manso que... Un inútil. El que està per un nen és un inútil, però per un sàngaro que li fotries un host en cada mà. I et diré més, i pel gendre, aleshores, hauràs de començar a cedir, perquè un dia vindrà a casa teva, voldrà veure agafar el comandament de la tele. I t'obre el minibar i es fot ell, el minibar, el d'allà dels licors, i es fot allà el Carlos III. I els diumenges a jalar. Si et descuides, els diumenges a jalar. I no porta mai res amb el perill. I aleshores, clar, la reina va dir... Este no es faltava. El rei i la reina van dir, oi, esto, con este... Aquest no paga ni l'aigua destilada. Con una pelota de balonmano, que així van a la cosa. Exacte. ¿Cómo le va a comprar un palacete? Un palacete. ¿Y cómo va a ir? Le va a decir, al rey Ameri le va a decir, tú hazme caso a mí, que yo esto lo domino. Yo te lo arreglo. Que yo monto un palacete en un periquete. Y va a decir eso. Tot i que no era un palacete. Jo monto un palacete. Monto un periquete. I ell, la prova és que ell a la Zarzuela al costat va muntar un palacete per la Corina. Vull dir que ell amb un periquete es monta un palacete. Sí. I aleshores ell li va dir, tu haz lo que yo te diga, vas a Mallorca, hables con Jaume Matas i allí montes i en València també lo mismo. Sí, lo mismo. I si tienes algún problema o algún marrón, ya te lo comerás. Sí, I així es divana, que li va caure el marrón i mira, a la presó hi va anar ella. L'altre, l'avi.
Això va naixent. Bueno, a veure, és que esclar, també, el sogre... Com ho va vivir, que és el que... La reflexió, com ho va... Del rei i la reina, deien, com ho va vivir mi hija en un piso? En un pis, a Pedralbes. Con un pelacañas. Con un pelacañas. Necesitan una casa, un palacio... Sí, sí, no, no, sí... Bueno, com t'has quedat, Bala, com t'has quedat després de... No, m'ha sobtat el... T'estic defensant la postura del rei i la reina. Sí, que sí, que ets el Jaime Villafiel de... Van veure què i van dir, però on te vas con esto? Tio, con la pelota de... És que no sabia que hi havia un periodista especialitzat en monarquia dins teu. No, monarquia no, especialista en el món del... Amb el món del sobrerisme. Empatia. Sobrerisme, els gendres, tot aquest rotllo, que és el mateix. Tens gendre, tu? No, però vull dir que ja m'ho conec. Per molts anys, són molts anys. Ja s'ho veu petit. Ja s'ho veu petit. Jo he de dir que com a sogre em faries molta por, Toni. Sí. Em faries molta por. Ja me la fas com a jefe? Imagina't com a sogre. Per això a casa meva, de moment... Ai, ai. No s'ha queixat mai ningú. No s'ha... No s'ha entrat ni un sang. No s'ha vist a ningú amb 100 quilòmetres a la rodona. Tinc la casa preparada, el Kalàvnikov a punt. Los últimos de Filipinas. Jo una mica Robert De Niro, eh? Cuidado con mi hija. Amb les franges negres aquelles a la galta. Home, ja t'ho dic jo, que vagin amb molta cura, eh? Bueno, què més tens? Bé, no, que aquest dia va ser molt bonic, perquè a més l'Iñaki, el dia que van fer la presentació oficial de la seva relació, s'ho va currar molt, regalant-li un anell a la infanta Cristina. No li va donar el típic aquell no me olvides, rotllo, patir pa siempre, Cris. No va ser poc romàntic. Escolteu quin tros d'anell li va regalar. ¿Este anillo? Sí, es cerdo. ¿Parece brillante? Parece un brillante. Parece un brillante, deia ella, del que brillava. Fixa't. Si no recordo malament... Okay. Que a l'Urdangarín el van ajudar, em sembla que va ser el rei actual, el rei Felip VI, sí. I Letícia, sí. El van ajudar a anar a la joieria Suárez a triar l'anell, eh? Sí, senyor. Que no sé quin rellotge li va regalar ella amb ell. Un d'aquests. No, un d'aquests no, deu ser. Bueno, m'agradaria saber la marca. Festina. Veure, perquè, home, seria Mònaco, no? No ho sabem. No li potser li va portar el sogre. Bé, mireu si no va bé la relació des del principi. Sí. Que quan es van conèixer tot va anar molt ràpid, van festejar, i en uns mesos ja van decidir casar-se. A més, amb aquesta alegria que els caracteritza, escolteu amb quins ànims responien a les paraules del bisbe que els casava. Y hoy con un nuevo sacramento Cristo va a bendecir vuestro amor. Y os enriquecerá y dará fuerza para que os guardéis siempre mutua fidelidad y podáis cumplir con vuestra misión de casados. Por tanto, ante esta asamblea os pregunto sobre vuestra intención. Cristina, infante de España, e Iñaki Urdangarín, venís a contraer matrimonio sin ser coaccionados libre y voluntariamente. Sí, sí, venimos. Podrien ser cantants de Trump, eh? No era Ricard Maria Carles el que es va casar? Potser sí. Molt probablement. No me'n recordo. Bueno, ja, ara, ja... també et vaig dir una cosa. O sigui, amb aquest bisbe, el difícil és arribar al final de la cerimònia, perquè t'has adormit abans. Però això és un bodorrio, eh? D'aquells que acaben... Agafa una son. Aquests casaments d'una hora, que ho fan llarg, hora i... Oh, i ara ve la cosina que toca el violí i vol tocar... A mi que m'agrada és, en moltes ocasions, les lectures, que sempre surt la que vol llegir, la lectura... Que es perd. Que es fot un lío que no saps per on va, la lectura. He trobat una crònica del 97 que ella portava un anell de brillants i ell un rellotge suís. Però no sé, clar, però quina marca. Però no tinc més. Oh, estic buscant. Un swatch o un... De baix que ri. Sí, ho he trobat, eh? Un pati en filet. Ah, sí? No, casament, no, casament. En 1996, Ricard Maria Carles va oficiar la cerimònia de les noces de la infanta Cristina i el Iñaki Urdangarín. Molt bé. És Mòria, eh? Tinc més àudios del bodorrio aquest. Diu que li va regalar un Audemars Piaget. Sí? És bo, aquest. Audemars Piaget, sí. Aquest val pati. Sí, ara ho acabo de trobar, sí, senyor. Sí, se'ls van gastar, eh? Se'ls van gastar. I el Maritxalà és bo que li van regalar el mateix. Van fer la... Bueno, home. Van comprar... Te compro uno y me das dos. Home, regalen bo. Ara, los gendres que eren veniendo. Sí. Que el Maritxalà també va sortir bo.
No t'ho veies, eh? Ja ho veies, dius, avui, amb aquest. No, amb aquells pantalons. Ja el veies. Allò que si tingués... I amb patinet. Allò que si tingués tiquet, el tornaves... No anava amb tiquet. Bé, què més? Tinc més àudios, de la boda. Vinga, a veure si hi ha una mica més de... Sí, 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 es van animant la cosa. Estava molt il·lusionat en aquell moment que... Com una mena de contracte. Tu et llegeixes les condicions. Llavors tu has de dir si vull o no vull. I entenc que quan has arribat tan lluny, doncs ja dius que sí i tira cap endavant. Iñaki Urdangarín, ¿quieres recibir a Cristina Infante de España como esposa? Y promete serle fiel en las alegrías y en las penas, en la salud y en la enfermedad. Y así, amarla y respetarla todos los días de tu vida. Sí, quiero. Clar, aquí ell pensava ara jo, això de... No, li estava dient, ara havia de prometre, no? O jurar, no sé com ha fet anar el Ricard Maria Carles. No quieres. No, que li ha demanat que ha de mantenir la fidelitat. La fidelitat, sobretot, home... Per això l'Urdangarín va dir... Sí. Esto no lo sabía, esto no sé, no vengo. Vale, la pequeña. Mira, aquí m'he preparat, Toni, un acudit també pel Marcelí. Aquí. Ah, calla, a veure. Aquest, senyor Marcelí, va ser el moment que ell va donar el sí, i després ell es va dedicar als nos... Bravo. Bravo. Està bé, no? Està bé, està bé. Aquí està, aquí s'ha estat, escolta, és excel·lent, eh? S'entén com... Dedica't a fer... Sí, perquè va muntar l'institut... L'institut no. No vull que baixi el ritme d'aquest bodorrio. Escolta'm, Bala, el Manel Cruz diu... Escolta, si m'has de dir així, Digue'm. Digue'm. El marit de la meva cosina és guàrdia civil i no li deixa veure TV3 al seu sogre. Oh! I a casa seva, a casa del sogre. Què t'he dit? És el que t'he dit. Fan els amos, ells. I a la millor cadira, ells. Són com la Vespa Asiàtica. Agafen la Vespa Asiàtica, que agafa i mata la d'aquí i s'hi posa ella. Justa. Són la Vespa Asiàtica, els gèneres. Bueno, seguim amb el casament d'Iñaki i Cristina a Barcelona. Ara us vull posar la part on ella ha de dir el si vull, que també estava, doncs això, exaltada. Sí, quiero. El Señor que hizo nacer en vosotros el amor de consentimiento mutuo que habéis manifestado ante la Iglesia, lo que Dios ha unido, que no lo separe el hombre. El hombre... Que no lo separe una tercera. Una mandanguela. El hombre no, però, bueno, de moment... Una mandanguela. Una mujer. Doncs a partir d'aquell dia es van donar el si vull, van ser marit i muller, i d'un dia per l'altre Urdangarín va formar part de l'imaginari col·lectiu i va calar molt fort a la societat, es va convertir en un personatge públic més, i doncs els seus vassalls, és a dir, nosaltres, el vam acollir molt ràpid. Això és el que deia la gent pel carrer, del nou marit de la infanta Cristina. Iñaki Urdangarín, no sé. Indurarín. Ay, qué nombre, Agurín. No, mira, no me acuerdo, es que es un nombre muy difícil, ¿eh? Es un chavalín muy guapo, eso sí, ¿eh? Iñaki Urdangarín. A que te lo digo un, dos, tres ya. El Indun, no me sale. Iñaki Urdangarín, que juega en el fútbol de Barcelona. Indurín, creo que sí, ¿no? I encara no havien arribat els mobles de l'IKEA, imagina't. Acaban antes diciendo el conde empalmao. Era como firmaba, el duque. Mare meva. Després va anar demostrant que això, com a marit molt bé, com a pare de família també, i un nano, això sí, molt treballador, que sap tirar endavant una família de quatre fills, treballant de sol a sol, amb la suor del seu front, amb les seves mans. Atenció a aquestes declaracions que va fer en una entrevista l'any 2005 amb el Fernando Schwartz a la televisió autonòmica Balear. Yo lo único que estoy apurado estos últimos... ¿Por? Hombre, cuatro hijos, estoy andando un poquito apurado. Apurado, ¿no? Así. Pues un poquito de cine, algo, ¿tú qué crees? ¿Encajaría en algún tema que tú crees? Belén Rueda, ¿eh? Cine de altura, sobre todo. ¿De altura tienes? O de bajura, yo... No. Me entrego todo. Pues no te digo yo que... podría encajar. No podría encajar, ¿verdad? Sí, ¿ah? Opción. Deberán feinar al cinema porque... Anava una mica apurado, segons ell. Hi ha qui es treu, hi ha polítics que s'han tret títols a la Juan Carlos I, i hi ha qui directament a Juan Carlos I li va donar el títol, en aquest cas, com dèiem, el de Duc de Palma. ¿Cómo lleva usted eso de ser Duque de Palma?
Yo creo que bien. Quizá no soy la persona más idónea para juzgar esto. Quizá los españoles tengan que juzgarlo con más criterio. Desde hace 8 años que prácticamente me casé con la infanta Cristina, creo que intento hacer las cosas que me exige el guión. Principalmente creo que pues debo de atender a todas las solicitudes que desde la Casa Real pues nos solicitan, y sobre todo yo creo que como persona, como consorte de la infanta Cristina, yo lo que tengo que es que apoyar al máximo su labor y sobre todo desarrollar mi vida personal, mi vida particular, mi vida laboral, que es la que realmente sí, sí. Me dedico la mayor parte. Es un título que se lleva cada día que uno se levanta. Como en todo, yo creo que hay que intentar ser una persona íntegra en todos los aspectos de la vida y lo que se hace diariamente. Ser una persona íntegra, dius. Ai, que... I lo descansada que es deu haver quedat, la infanta. Que això no se'n parla, eh? Deu haver quedat tan contenta. Va, vull acabar amb aquesta història d'amor idíl·lica que us he anat explicant, perquè sí, molta heu vist passió, que no hi ha fissures, tot és il·lusió, tot són projectes de futur. Només hi havia una persona, sabeu la típica aquella que a les bodes diu si alguien tiene algo que decir, que lo diga.